M'encanta llegir abans d'anar a dormir, sense moure ni un peu puc arribar tot arreu. Bon dia, nois i noies, com esteu? Jo estic molt bé, un dia més aquí a la Llibreria Ona, al canal de YouTube de la Llibreria Ona i físicament també la Llibreria Ona de Pau Claris. Aquest color, per què sóc d'aquest color de cop i volta? Podem tenir un color normal? Què creus? Així. Així millor. Molt bé. Això, nois i noies, que tornem a ser aquí a la Llibreria Ona de Pau Claris, físicament asseguda en aquestes cadires fantàstiques. Són fantàstiques, són molt còmodes, de veritat, aquestes cadires. Ha passat una cosa molt important, i és que està arribant la primavera. Ja sabeu que jo sóc una fanàtica de la primavera com qualsevol persona amb seny. O sigui, qualsevol persona amb dos dits de front que comenci a fer calor. Però no una calor asfixiant, jo entenc que no t'agradi l'estiu, però aquesta caloreta, després de tant de fred, després de tanta pluja, aquesta sensació de sortir de casa i que et toca aquell raig de sol, és que jo crec que, o sigui, jo en aquests moments penso que Déu existeix, perquè és que si no, com s'explica aquest fenomen de la natura? És fantàstic, a mi m'encanta la primavera i m'encanta més que la primavera el moment on comença. Jo ja sé que totes les persones que sou al·lèrgiques estareu molt en contra d'això, però de veritat, per les persones que no som al·lèrgiques, la primavera només és un motiu de felicitat, un motiu per estar contentes. I a mi el que em passa és que em ve molt de gust llegir quan comença la primavera, perquè ja ho començo a associar amb les vacances, amb l'estiu. Començo a estar més mandrosa. Jo estic més treballadora a l'hivern perquè no ho tinc associat amb estar fent el punching a la platja. En canvi, quan comença a fer calor dic, oh, quines ganes de quedar-me al sol llegint un llibre. És per això que hem preparat un capítol especial de recomanacions de primavera. A mi la primera cosa que m'agradaria recomanar-vos de tot cor és... Bueno, París era una festa, que a més ara el tenim en català gràcies a l'editorial Viena. És una cosa fantàstica i espectacular. Em va agradar moltíssim aquest llibre, de veritat, però el que és important per mi d'aquesta novel·la quan parlem de la primavera és el capítol 5, que a mi és un capítol que em fa moltíssima il·lusió, que està, si teniu aquesta edició, a la pàgina 41, que es diu Una primavera falsa. I diu, és que perdoneu aquesta frase, però diu, quan arribava la primavera, encara que fos una primavera falsa, no tenies cap altre problema que saber on series més feliç. L'únic que podies espatllar-te el dia era la gent, i si aconseguies no comprometre't amb ningú, els dies no tenien límits. El que limitava la felicitat eren sempre els altres, excepte els pocs que eren tan bons com la mateixa primavera. Els matins de primavera començava a treballar d'hora, mentre la meva dona encara dormia. Obria les finestres de bat a bat i les llambordes del carrer s'aixugaven després de la pluja. El sol escalfava el rostre humit de les façanes del davant. Les botigues encara tenien els porticons tancats. El pastor de cabres pujava al carrer fent refilar el flabiol i la veïna del pis de sota sortia al carrer amb una gran gerra. Per mi aquest tros té una vibra de la vella, el tros de la vella Montserrat, de la cançó de Bon dia dels Pets. La cosa aquesta de gent sortint al carrer, a la vella i la bèstia, al moment on es presenta la película que surt la vella al poble, ya llega el panadero como siempre, el mismo pan viene a vender. Ya llega el panadero como siempre, su mismo pan viene a vender. És una mica aquesta energia també. Bueno, m'agrada molt, perquè si només aquest tros per mi ja, no cal que us llegiu el llibre, per mi aquest tros és boníssim i m'agrada molt perquè mai ningú havia parlat per mi tan bé sobre la primavera. Jo vaig llegir aquest tros i vaig dir, per fi algú posa paraules al sentiment que jo noto quan està arribant la primavera. Dit això, he decidit que aquest episodi el centrarem en una autora que per mi és realment una autora molt primaverenca. No sé exactament per què, no sé si és perquè els seus títols sempre, o els que més m'agraden a mi, tenen colors, tenen flors, però L'hora violeta i El temps de les cireres, Montserrat Roig, toca recomanar aquesta autora, toca parlar d'aquesta autora. A mi, si em coneixeu una mica, ja sabeu que és una autora que m'obsessiona bastant i que, sobretot quan jo era adolescent, em va agradar moltíssim. I crec que si he de recomanar un llibre seu, recomano molt L'hora violeta. Una cosa important de la Montserrat, que jo ja la tracto així, la Montse, com si fos una tieta. La Montse va fer 5 novel·les al llarg de la seva vida, es va morir molt jove, per desgràcia, perquè va tenir un càncer. Un petó des d'aquí, guapetona, allà on estiguis. En qualsevol cas, va escriure 5 novel·les, i 3 d'elles són com una espècie de trilogia, d'aquestes que en realitat no són trilogia, perquè no és que la història sigui continuada, sinó que hi ha personatges que es van entrecreuant, espais que es van entrecreuant, i històries que són les mateixes i que, si et llegeixes els 3 llibres, realment totes tenen com més forma i més sentit. Llavors, aquestes 3 novel·les són El temps de les cireres, L'hora violeta i Ramona Déu. Avui només parlarem concretament del temps de les cireres i L'hora violeta, però també us recomano molt el de la Ramona. Aleshores, jo crec que el primer llibre que jo em vaig llegir de la Montse va ser L'hora violeta, que va ser una lectura que em devia recomanar probablement la meva mare. Com als 15-16 anys me la vaig llegir i m'agrada molt rellegir-la, perquè una cosa que a mi m'agrada molt fer amb els llibres és guixar-los salvatjament. Aleshores,
tornar a llegir un llibre que jo vaig llegir als 15 anys, per mi és redescobrir-me a mi mateixa a aquella edat. O sigui, és algo que m'emociona de veritat. I em fa molta gràcia que el llegeixo i penso, jo ara subratllaria altres coses. I aquest és el moment on t'adones que t'estàs fent gran, que els teus interessos canvia, que la teva perspectiva del món també s'ha transformat, i és algo que a mi em fa molta il·lusió perquè em connecta molt amb la Juliana d'aquell moment. En qualsevol cas, és una novel·la que parla sobre les senyores. A la Montserrat Roig li encanta parlar sobre senyores. Sempre explica històries bastant de senyores, i a mi això és algo que m'agrada molt perquè enfoca temes molt interessants. És que l'Hora Violeta està escrit d'una manera una mica especial, llavors costa una mica d'explicar de què va, perquè bàsicament explica la vida com d'unes quantes senyores entrecreuades. Tot comença quan la protagonista, o una de les protagonistes, la Natàlia, troba els escrits, una espècie de diari de la seva mare Judit, que ja està morta, on parla molt sobre una amistat que tenia amb una amiga que es deia Cati. És que és difícil, aquesta cronologia, atenció amb aquest arbre genealògic. Aleshores, la Natàlia és fotògrafa i té una amiga que és la Norma, que és escriptora. Aquí pinten la Norma molt malament, ja us aviso. I a mi em cau genial la Norma, estimo la Norma. Aleshores, la Natàlia i la Norma són amigues, tenen una amistat per això bastant concreta i bastant especial. I la Natàlia decideix que li vol donar els escrits de la seva mare Judit a la Norma perquè en faci com una espècie de llibre de reversió perquè s'ho llegeixi. Aleshores, tot això són reflexions, o sigui, són trossos del diari com real de la Judit, i on explica la història amb la Cat i no sé què, no sé quantos, i més històries. I a més també és com una mica el monòleg de la Natàlia descobrint, redescobrint la seva relació amb la seva mare, que al principi era dolenta, però després diu, epa, començo a entendre més la meva mare, i tothom sap que com més coneixes algú, més ho estimes o més ho pots arribar a estimar. Si tu no coneixes alguna cosa, no la pots estimar. Aleshores, això és el que li comença a passar a la Natàlia, que comença a descobrir com el fons de la seva mare, que fins aleshores no havia pogut descobrir també perquè la seva mare no s'havia deixat. Al mateix temps també coneixem una mica la història de la Norma, coneixem una mica la història d'un amant de la Natàlia que al mateix temps està amb una dona que és l'Agnès, i també ens parla bastant de l'Agnès. A mi el que m'agrada és que explica com tota la història, les històries d'aquestes senyores que en el fons són molt semblants i que són històries que estan com super, super relacionades entre elles i tenen moltes coses en comú, i parla del cos, de la maternitat, de com viuen la sexualitat, de la seva... Jo crec que també és molt important aquí, i s'explica molt com és la seva relació amb els homes, que a mi això és una cosa que m'agrada molt, perquè crec que moltes vegades és important, i que a vegades amb el rotllo aquest del feminisme i tot això fem veure que no és important i que no ens afecta, i en canvi aquí s'explica molt bé moltes dinàmiques que a vegades les noies tenim amb els homes o que els homes tenen amb les dones. Parlen sobre feminisme, sobre marxisme, perquè ja sabeu que la Montserrat Roig era una senyora, era una roja, és el que era la Montserrat Roig. Llavors, en la mateixa línia tenim El temps de les cireres. El temps de les cireres, la protagonista més central és la Natàlia mira el peix, la protagonista també de l'Hora Violeta, i explica, o sigui, ella ha estat com un temps vivint a Londres i aleshores torna a Barcelona i té com un munt de records. A mi m'agrada molt aquesta novel·la perquè parla molt de la ciutat. A mi, quan em parlen d'una ciutat que conec, m'agrada molt perquè m'ho sento molt meu i perquè m'ho puc imaginar molt bé, i parla com de la ciutat durant la Guerra Civil, etc. Perquè ella torna just de Londres quan es mor el Salvador Antic, posa aquesta data, i jo crec que és important perquè llavors tu et pots imaginar una Barcelona molt concreta, i crec que l'explica molt bé, i també parla d'amors, de desamors, també explica molt la seva, en realitat, la seva evolució ideològica, no? Perquè té molts records del seu jo passat i el va com vinculant amb el jo present, i això fa que es vegi la transformació de pensament. M'agrada molt també aquesta, us el recomano molt. A més, és que em passa que quan el veig penso, no me'n recordo gaire, però a mesura que vaig despertant els records de quan el llegia, és que és realment xulo. El temps de les cireres és realment xulo, i també t'enganxa, o sigui, a mi aquest llibre em va enganxar moltíssim. M'agrada molt de veritat. És que jo crec que potser així explicats no ve de gust llegir-los, però us dic de veritat que són xulos. A veure, i tampoc són supergordos. O sigui, jo crec que és una gran lectura per llegir la novel·la de Roig. A mi m'agrada molt, ja us ho dic. I després, és veritat que m'agrada molt la Roig novel·lística, però la que més m'agrada i a la que més carinyo li tinc és la Roig periodista, perquè la Montse, la nostra amiga Montse, era periodista també, i de fet va fer moltes coses com a periodista. Té un programa boníssim que encara està penjat a internet que es diu Personatges, crec que es diu així, espectacular, on entrevista un munt de gent i ho fa realment molt bé, i entrevista com diferents personalitats, i té realment entrevistes molt bones, i us ho recomano molt. Era molt bona. I aleshores, aquell llibre... Bueno, té un llibre. Hi ha un llibre espectacular de la Montserrat
que ara no me'n recordo com es diu, Retrats Paral·lels, crec que es diu, us el deixaré aquí, que també tenen a la llibreria on podeu venir-lo a buscar si us agrada tot el tema del periodisme i de la comunicació i voleu descobrir la Montserrat comunicadora, i sobretot també si us interessa com tot el moviment i tot el bulli-bulli cultural que hi havia el segle passat aquí a Catalunya, perquè és un recull d'entrevistes que va fer la Montserrat quan era molt jove, més als 25 o als, sí, als 25 anys, a tot de personalitats de Catalunya, Mercè Rodoreda, Pilar Aymerich, Pere Calders, Llorenç Vilallonga, o sigui, crec que és realment interessant i a mi em va apassionar aquest llibre i va ser la primera Montserrat periodística que vaig conèixer escrita. Jo havia vist programes i coses parlades però no escrita. I aleshores després em vaig atrevir amb aquest llibre, que costa més atrevir-s'hi perquè és més gros, també és més car, el podeu trobar aquí a la llibreria Ona, us el recomano molt, perquè és un recull d'articles bastant guais de la Montserrat. Només us diré que jo em vaig llegir aquest llibre i vaig dir, bueno, he de ser articulista, o sigui, no hi ha cap altra solució a això. El neguit que jo sento només es pot resoldre si jo escric un article al dia, perquè a més a les entrevistes on ella explica la seva rutina, ella es llevava, feia el seu cafè, feia les seves coses i aleshores llegia els diaris i després escrivia el seu article, no? A més, me'n recordo que vaig estar molt de temps pensant, me'l compro o no me'l compro? Perquè no és una compra fàcil, perquè, doncs perquè fa dubtar, val 21,90 €, bueno, que és allò que, de dir, no me'l vull comprar i que es quedi la prestatgeria o que no m'agradi, saps? Vull comprar-me'l i saber que m'encantarà si inverteixo com aquests diners i si és tan, vull dir, ja ho sabeu. Aleshores, feia molts, o sigui, era el típic llibre que quan jo anava a una llibreria, anava i el mirava i me'l fullejava i pensava, me'l compro o no me'l compro, me'l compro o no me'l compro. Aleshores va haver un dia, que ara no trobaré la pàgina, però bueno, que vaig com obrir així, vaig llegir-me un fragment i era un fragment sobre el riure, vale? I em va encantar i em va atrapar moltíssim i vaig dir, jo m'he de comprar aquest llibre i m'he de llegir La Roig Articulista. I em va agradar molt i crec que si sou persones que us interessa la Montserrat Roig, us l'heu de comprar. Si sou persones que us interessa el món de la comunicació, us l'heu de comprar. Si sou persones que us interessa el periodisme, també. I clarament, si sou persones que us voleu dedicar a fer articles, no és que us l'heu de comprar, sinó que és completament obligatòria. És lectura obligatòria del col·le i punto. A mi em va agradar molt. És veritat que és bastant llibre de tauleta de nit, perquè jo me'l vaig endur a Menorca i va ser un error, perquè no és llibre de bolso en absolut. Es fa malbé, s'arruga, no és tapadura. És llibre de tauleta de nit, d'abans d'anar a dormir, llegir-te un article i seguir endavant. Aquestes són les meves recomanacions de primavera. Jo crec que són lectures que fan molt, molt temps de flors, temps de calor, temps de Sant Jordi. Que queda cada cop menys, un mes, moltes ganes tinc de l'episodi especial d'amor de Sant Jordi, ja ho farem, tot ho farem. De moment, fins aquí amb aquestes recomanacions del mes de març. Ens veiem d'aquí dues setmanes, que ja serà abril i farà una calor encara més tremenda. I res, això. Moltes gràcies per seguir-nos. Com sempre, recordeu que us podeu subscriure al canal de la Llibreria Ona, que ens podeu venir a veure aquí a la Llibreria Ona de Pau Claris a buscar alguns d'aquests llibres o qualsevols altres. Hi ha llibreteres i llibreters fantàstics que us donaran indicacions i també us podran donar recomanacions més personalitzades, que això sempre és l'interessant. I res, que llegiu molt, que llarga vida als llibres, llarga vida a la literatura i llarga vida a la Montserrat Roig, que és una autora que no hem d'oblidar de cap de les maneres. I a mi em fa molta ràbia quan se l'encasella o quan hi ha gent que no té ganes de llegir-la només perquè li han penjat una etiqueta de feminista i de marxista, de no sé què, que jo crec que hi ha gent que això li fa tirar enrere, quan la Montserrat Roig és moltes altres coses més. És tot això, i ho és, i està bé que es digui, però és moltes altres coses més. Ens veiem d'aquí dues setmanes. Que vagi molt bé.